del Templis del Monasterio, en M55 Indalecio Tutusaus dels sedentaris, en M65 Andreu Baibé, a més el jefe de tot el quilometratge. Andreu, hauràs de baixar a buscar un premi. En les noies tenim alguna classificació més, perquè tenim sub-20. La Mònica Aguilar ha aconseguit la primera posició. En sènior, l'Aida Padilla González, de Passi al Lord. En Rosa 35, la Mitja i el submit masculí que va passar, i el submit